8 coses que has de saber de la LOSU si ets PDI a temps complet o penses ser-ho. Desapareix la figura d'ajudant i la de contractat doctor passa a denominar-se permanent laboral. El professorat visitant es divideix en dues figures, segons si tens un reconegut prestigi i treballes a l'estranger, professorat distingit o no, i professorat visitant. Es crea la figura de professorat substitut. Es mantenen les figures de professorat ajudant doctor, titular, catedràtic i emèrit. Les figures de professorat col·laborador i titular i catedràtic d'escola universitària continuen en extinció. La contractació de professorat ajudant doctor ja no requereix acreditació prèvia. Durant 2 anys, des de l'entrada en vigor de la llei, estar acreditat serà un mèrit preferent en els processos de selecció. L'acreditació a professorat contractat doctor és vàlida per a l'accés a la figura de professorat permanent laboral. L'acreditació a qualsevol figura requereix una estància pre- o postdoctoral d'una durada que s'establirà reglamentàriament. Estarà exempt d'aquest requisit qui estigui acreditat a titular o hagi començat els tràmits d'acreditació i el professorat ajudant doctor o contractat doctor, incloent l'interí, que tinga contracte amb la universitat a l'entrada en vigor d'aquesta llei. Les agències de qualitat autonòmiques podran acreditar a professor titular i a catedràtics. A l'entrada en vigor de la llei, els contractes seran vàlids fins a la seva extinció, excepte els de professorat visitant, que podran romandre fins a 2 anys com a màxim. Els contractes de professorat ajudant doctor seran de 6 anys, i no fins a 6 anys, com abans. I les universitats prorrogaran 1 any a qui tinga un contracte en vigor a l'entrada de la llei i no s'hagi acreditat a permanent laboral. Els contractes del professorat visitant seran de 2 anys improrrogables. Els del professorat distingit, el que acorden entre els parts. La dedicació docent del professorat ajudant doctor i del professorat distingit serà de 180 hores com a màxim. La de la resta del professorat a temps complet, d'entre 120 i 240 hores lectives. Tot i que les universitats podran rebaixar-la per motius de conciliació, exercici de càrrecs unipersonals o d'encomandes segons s'establisquen els seus estatuts o per representació dels empleats públics. El professorat se seleccionarà per concurs públic, excepte les figures de mèrit, visitant i distingit. El professorat a temps complet se seleccionarà per una comissió composta majoritàriament per personal extern a la pròpia universitat. L'experiència docent s'ha de valorar de forma anàloga a la investigadora de transferència i d'intercanvi del coneixement. El professorat permanent laboral i funcionari docent, incloent el professorat titular d'escola universitària, tindrà una representació majoritària al Consell de Govern, al claustre i als consells de centre, departament, institut o qualsevol altra estructura. També el seu vot serà majoritari en la ponderació a les eleccions de rectora o rector o directora de centres i departaments. Tot el personal doctor ja no seran membres nats dels consells de departament necessàriament. La representació del PDI al Consell de Govern es triarà d'acord amb els estatuts, sense que siga necessari que representen el claustre. Tant el PDI com el PAS perden la seva representació al Consell Social. Les retribucions del professorat funcionari les fixarà el govern de l'Estat i les del personal laboral els governs autonòmics. A més de les retribucions addicionals que determine cada govern autonòmic, cada universitat podrà establir les seues pròpies. La LOSU no resol cap dels problemes estructurals de les universitats i, més bé, desbarata més coses de les que arregla. Les universitats públiques mereixem una llei millor.